Papa l'americano. Senyores i senyors, no us preocupeu més perquè ja som aquí, ja hem arribat des de les Terres de Ponent per dir-vos que ha sonat el timbre i avui sí, tornem a sortir al pati. Papa l'americano. Bon dia, Catalunya! Benvinguts a un nou capítol del Pati Podcast des de la planta més baixa de Radio Targa. Avui sí, senyors i senyores, ho hem aconseguit encara que sigui de manera excepcional, però el Pati torna a les vostres cases. Com ja veieu, anem fent avenços. Últimament ens hem hagut de veure més en directe i pel carrer que no pas amb el nostre podcast, que ens hem comprometre a gravar de forma regular, encara que no ha estat possible, però nosaltres estem molt entusiasmats perquè això no és un punt final, sinó una coma. I és que sí, el primer dels anuncis que us hem de fer avui, i probablement el més important, és que hi haurà una tercera temporada del Pati Podcast. A nosaltres ens fa molta il·lusió, per això tinc avui aquí un dia més el Cesc amb nosaltres. Què tal, Cesc? Molt bona nit, Quim, molt bona nit. Estic aquí entusiasmat. Portava molts dies sense fer el Pati Podcast i, ostres, quin nivell, tu. Has rebut pressions? He arribat a rebre més pressions de les que em pensava, Vull dir, bueno, la gent, si no gravem el podcast, no ens dirà res. No. Hòstia, bronques gratuïtes. Sí. Comentaris despectius? Totalment. Ha sigut una mica, bueno... Estem en una fase de transició, podríem dir. Encara una mica de definició, perquè al principi volíem ser una cosa, ara hem estat quasi més pallassos i actors que productors d'un podcast. De show en show. Però, bueno, estem molt contents de com està evolucionant això i, com us dèiem, l'any que ve seguirem de bon grat per alegrar-vos les vostres setmanes. Papa l'americano. El Pati, amb Quim Gassó i César Ri. Doncs sí, com us anunciàvem, portem avui un programa molt més distès, així de tancament de temporada, com aquells dies de final de curs que donaven les notes als alumnes i tu t'esperes amb els teus amics allà al passadís, fent una mica de conya. Quins dies més fantàstics aquells, quan ho aprovàvem tot, Quim. Doncs avui us portem això, un programa una mica més en aquell ambient, de comentar com ha anat el curs, de quines són les 4 coses importants que passaran a aquest estiu i que ja estan passant, perquè Déu-n'hi-do. Sí, Déu-n'hi-do, tot el que arriba a passar per aquí a la capital de Ponent, no? I tot i això una mica tristos, ja que avui no podem comptar amb els nostres col·laboradors. Malauradament, els nostres col·laboradors, entre que estan de campaments, els estan preparant o estan treballant, no podem comptar amb ells, ostres. Són gent d'aquests que aixequen el país, d'aquests que ens interessa tenir, però doncs això, abans de començar, així ens ho traiem de sobre i no cal dir-los res. Sí, doncs un agraïment molt fort per tot el que ens han donat aquesta temporada. Que han sigut bastantes coses, vull dir, n'estem molt contents. I han estat un veritable descobriment, perquè són persones que la majoria no s'havien posat mai davant d'un micro i han complert. Pues sí, doncs sí, totalment. Per tant, des d'aquí, Albert, Adrià, Alba, Eloi, moltes gràcies per aquesta temporada, espero que estigueu escoltant els capítols com sempre, i ara sí, un cop fet els rituals i aquestes coses per quedar bé, comencem de veritat. Comencem amb la calor, perquè fot una calor, Quim, que m'estic morint, m'estic fregint amb aquest estudi. Doncs sí, ens trobem en la pitjor onada de calor de tot l'estiu, espero que sí, perquè més grossa que aquesta ja ens desfem. A part serà molt llarga, diu que durarà més de 10 dies. No es veu al final, no? Com aquell que diu, i dius, hòstia puta, tio, ara que, bueno, estiu, calor, no? Vull dir, tranquil tothom. Sí, tu, és com quan entres al túnel del Cadí, que vas allà tirant llarg
I allà és la foscor, però no veus on s'acaba. I- Amb aquesta onada ens passarà si fa no fa el mateix. S'espera una pluja, però d'aquí molts dies. Bueno, s'espera la pluja, s'espera que la Unió Esportiva Targa pugi tercera també. També, I no sé si acaba passant mai. d'aquí molts dies. Que per cert, la Unió Esportiva Targa un tema que tractarem més tard també. Molt bé. Ens trobem en aquesta situació tan d'emergència. Ara s'ha aplicat aquest pla Alfa 3 que ens fa a tots esgarrifar-nos. Com els nivells d'incendi 6. El nom és maco, per això d'Alfa dona la sensació com d'aquests avions de combat que fa servir l'exèrcit. Això fa terror. Si no saps el que és, dius, que alfa i que alfa. Doncs aquest Alfa 3 vol fer que es suspenguin totes les activitats d'educació en el lleure, rotllo acampada, ruta esportiva i activitats que es desenvolupin al medi natural a tots els municipis que s'apliqui aquest model. Els hi trenquen, és a dir, els hi barren els campaments amb aquests del cau, Quim, i xaval, aquesta gent se talla les venes, ja t'ho dic ara. Sí, doncs hi ha gent que ho espera amb molta il·lusió, entenem que és una situació d'emergència, però això és cert, que amb més de 200 municipis catalans ja s'han prohibit tota aquesta mena d'activitats. Déu-n'hi-do, i segurament anirà pujant. Sí, no només és les activitats, diguem, de més del lleure, sinó també agrícoles, per exemple, les vinculades als casals de vacances, de colònies, d'obres i intervencions a la xarxa de carreteres, per exemple. Moltes coses d'aquest tipus que el govern considera que puguin comportar perills per a la salut, avall. Xapades i que totes. vigilin. Tot i que també et dic una cosa, Quim, al tanto a tots els ciutadans des del Pati Podcast, des d'aquest gran altaveu que tenim des d'aquí, situada a la part més baixa del Radio Targa. Volem demanar a la gent que sigui conscient, que no faci incendis ni els vulgui provocar, com el nostre bon amic Roc Viladot. Sí, i no només això, que també tenim una mica el perfil del nostre oient, llavors que està molt bé que beveu cervesa, perquè ja sabem que d'això no us en faltarà mai, però que beure aigua és molt important. Igual amb els petes, també, vull dir, és normal que molts de vosaltres, doncs ves, de tant en tant caigui algun d'aquestos, no? Però que caiguin amb un cendrer, si pot ser. Així doncs, el pla Alfa 3 de moment no ens fa perill a Tàrrega, No? però sí que és veritat que el veiem arribar per totes bandes. Ha arribat tant per la Noguera com des de la banda de Barcelona, ens arriba pel nord, pel sud. Per tot arreu. Què passarà si Tàrrega arriba un pla Alfa 3, per exemple, al cap de setmana de la fira? Ai, bueno, per sort no tindrem tots els perroflautes que ens veiem per aquí. Ja seria molt tard perquè arribaria setembre, però imagina't, és una cosa que portes preparant durant molt temps i d'un dia per l'altre s'acaba a terra. Totalment. Hi ha gent aquí a la Fira de Tàrrega que està treballant tot l'any perquè doncs, la nostra ciutat compti amb una de les fires de teatre més grans de tot Catalunya. Hosti, jo he patit aquests dies, per exemple, lo de l'acampada jove. Que primer deixem dir que són uns venuts. També. Ho teníem molt ben muntat aquí a la vora i ara s'han anat a A la Noia, la Noia, exacte. Per tant, és un moviment que nosaltres no recolzem. totalment. Estem totalment en contra, però sí que és veritat que sembla... Bueno, ahir rumorejava perquè tenim tots el típic amic tontet que agafa la notícia que diu es suspenen campaments i coses a l'aire lliure i l'envia directament al grup i fa se'n suspèn tot i diu Tot. no, nen, llegeix bé, no noi. és a tot arreu. No et segueixis amb el titular primer de tot, tio. Això és primer de carrera, primer de Primària. primària, ostres. I això, doncs, realment feia patir, però de moment sembla que es farà. Ara, Sembla que sí. per portar els grupets que ens porten aquest any. No cal anar-hi. Escolta, jo ja he vist gent acampada per aquí a l'acampada i també vull dir una cosa davant de tothom amb aquest altaveu que tornem a tenir i és denunciar l'actitud de Marc Garriga Santiberi que decideix abandonar Stiflers, és a dir, l'equip format, entre altres persones, pel Quim i un servidor, i a més decideix no assistir a la gala de l'esport de Tàrrega perquè està a l'acampada jove. Ho deixo caure aquí. Mira, jo amb aquests merdes teus no m'hi posaré, sé que vols aprofitar aquí per dir-ho, però bueno, mira, parlant de festivals d'això, si et sembla podem repassar una mica tot el que va donar de si Molt aquest bé. any el nostre estimat Pau Paterres, que la veritat és que és com una persona gran que al principi feia bona pinta, que dius, hòstia, quin tio més trempat i tal, però es va fent gran, va perdent facultats... Com aquell... I coixeja una mica més cada any. L'any passat, per exemple, ens va donar un ensurt i tot. Semblava que tingués... No sé, que li havia d'agafar alguna cosa que eren els seus últims dies, però sembla que ha reviscut. Bueno, qui sembla que va rebre bastant, crec que són aquests. Si sapiguéssim la resposta, si obeíssim els de dalt,
si el nostre cor no fos culpable. Doncs sí senyor, no sé si us sonen, són els Itaca Band i aquí venim nosaltres per fer-vos la contracrònica del Pau Paterres. Ai. Perquè què trobareu escrit a tots els mitjans? Doncs que va ser un èxit, que el primer dia va tenir molt públic, que Celtas Cortos va triomfar entre la població més gran d'assistents al festival, però la veritat és que no sé si el millor, però l'episodi més significatiu del Pau Paterres es va viure durant el concert d'Itaca Band, el divendres a la nit. Si aquest somni fos finit, et diria que t'estimo a la foscor. A mi em va agafar una mica de lluny, però si tu em poguessis ajudar, doncs seria un gran favoràs. Sí, Sarri estava allà present com a periodista i, a més, també com a fantàstic oient, i res, va veure allà que sortien volant cosetes, però tampoc va fer res per aturar-ho, la veritat. Sarri estava allà molt tranquil·let, apoyant-ho. Resulta que durant el concert d'Itaca Band es va interrompre durant 3 vegades la música i l'equip d'il·luminació, si no m'equivoco, Estàs totalment en el teu cert. ja que va ser boicotejat des de diversos assistents al festival. No ens posarem amb els motius, amb si és lícit o no, realment boicotejar tot el grup. Ells ja van demostrar que sí, des del bàndol, diguem, que anàvem la intenció de boicotejar el seu concert, però realment va ser un moment curiós, perquè es van apagar per primera vegada els llums i la música, tothom es mirava desconcertat, de què ha passat allí? Va ser graciós. On és Temerario? On és Temerario? Es cridava. Va ser bastant graciós. Però es van quedar una mica desconcertats, van dir, hòstia, potser ens ha fallat la llum no sé què, va tornar a marxar una segona vegada, i ja flipaven, i la tercera cosa, quan els van pillar, van dir, bueno, sisplau, deixeu-nos fer el nostre concert en pau. Correcte. Això enmig de tot els riures i una mica el desconcert general. Correcte. Va ser una mica, però bueno, aquests temps es poden passar ja, no? Sí. Ja és una mica passat, perquè no tot el Pau Paterres s'ha de quedar amb aquest episodi. Bueno, que deixem un breu apunt per Vale. acabar, que no només van mantenir prou amb això, sinó que després diuen les males llengües que es van veure projectils volant des d'una part del públic. Això és totalment cert. Tots els que hi poguessin ser i poguessin corroborar el que hem dit, esperem que passi una estona divertida, tot i que era una mica inesperat, la veritat. Sí, la veritat. Va ser una mica... Sí, deien primer cubitos, després van ser pedres, però... però res. Jo crec que és el que et deia ara, que el Pau Paterres no s'ha de quedar amb aquest episodi. No sé si merescut o menys merescut, en el cas és que va passar, però ja van haver moltes altres coses, com aquest fantàstic grup. Exactament, ens anem a parlar de dissabte, un dia marcat per 3 colors, el vermell, el groc i el verd. Hi havia un cert ambient tens i carregat. No I aroma. No precisament de tensió, sinó de fum, de ganes de viure la vida hippie, de ganes de gaudir-la, De passar una bona estona, de no? passió. De ser bona nit, no? I això, ens van acompanyar molts concerts d'índole més aviat ska, més reggae, va tenir Auxili, vam tenir Andana, els Scatalites, que van fer l'únic concert a Catalunya, a Tàrrega. Sí, va ser un dia per escoltar, si més no. Per escoltar els grups, jo ho vaig veure més de... Doncs, bueno, vas allà, potser no et sabràs moltes cançons, però sonen bé. Sí, i sí que és veritat que hi ha hagut com una crítica generalitzada, no crec que sigui tant a l'autora, sinó a la manera com es va fer, que és que diu la gent, que el concert de Sara Roy no era l'hora ideal per fer-ho. Què passa? Que va coincidir just abans dels Catalites, allà a 11:15, i era just l'hora que la gent doncs, anava fent els primers cubates, que venia a sortir de festa, i què passa? Que va fer tot de cançons d'amor, que estan molt ben fetes, jo personalment no em va desagradar el concert, però sí que és veritat que era en un moment que no tocava. Massa d'hora o què? Sí, la gent es va estovar molt, va quedar com una mica... Sí, quasi anava volant, es van quedar tots descol·locats, i clar, llavors va venir Scatalites i era com un canvi d'estil molt bèstia. Hosti, es veu que, però si vols fer un altre saltet cap al divendres o dissabte també, que es van haver molts boomers, no?, per allà al festivalet, no?, també, que ens vam trobar gent molt gran, no?, els 2 dies.
jo aquí volia dir un punt a favor, que és que divendres va venir un grup que jo crec que era el més esperat del Pau Paterres, que era Celtas Cortos. Sí. Que la veritat és que van fer un concertàs. Va ser un bon concert. Jo estava a la barra, però servint cubates, no me'n vaig enterar massa, però si tu el vas veure, potser, o... Estava una mica lluny, però bueno, he anat recollint l'opinió de tota la gent. Molt bé, la veritat és que sí que va ser un bon concert, dels més esperats, van venir en furgoneta des de les Espanyes, i aquí la crítica que sí que tenim és que hi ha hagut com un problema de definició una mica dins d'aquest Pau Paterres, ja que jo crec que haguéssim pogut fer un dia més destinat a la gent jove i un altre més destinat a públics més adults, amb el sentit de la gent de més edat potser voldria veure en un mateix dia Escatalites i Celtas Cortos. Totalment d'acord, Quim, perquè potser dissabte va faltar, i divendres també, però sobretot dissabte va faltar aquest públic més juvenil, més de gresca, no?, una mica, que molts d'ells se'n van anar doncs, a Balaguer o a Cervera o a qualsevol altre lloc perquè van veure, o no es van veure representats aquí a Tàrrega. Clar, si tu busques tenir gran èxit de públic els dos dies, jo penso que el millor és ficar en un dia, doncs, tant Celtas Cortos com Escatalites, com per exemple, jo què sé, potser fins i tot el concert de la Sara Roy, que era una mica més per l'ambient de sopar, hagués encaixat bé en aquell dia, i el dissabte, si no vols que la gent jove se te'n vagi a Transsegre o on sigui, que fan concerts, per exemple, feien 30 ho fam gratis, el que pots fer és ficar tots aquests grups que tiren més a la gent jove, com seria Itacaban, com seria Auxili, com seria Andana, concentrar-los en un altre dia, en comptes de fer aquesta barreja estranya que van fer. Totalment d'acord, perquè, ostres, dius, és normal, tio, que no arribin a vindre aquests nens més jovenets o que hi hagi un públic més gran, perquè si el cartell que esteu oferint al públic és el que esteu oferint i, a més, doncs, val uns diners o han d'entrar amb els seus pares, doncs pot costar una mica més. Sí, per tant, aquesta és la nostra crítica més o menys constructiva. Hem intentat que fos de cara al Pau Paterres que hi ha hagut aquest any. Estem molt agraïts també per primer haver-nos contractat a nosaltres pel Sardines i Marinada i que ell, Pau Paterres, i a més també per tot el festival, que ha estat molt bé, tot i que evidentment sempre hi ha crítiques, però home, la bona música i l'essència del festival no s'ha perdut en cap moment, Quim. Sí, esperem que l'any que ve, de cara a la seva 25a edició, pateixin com allò que et passa a vegades, que coneixes gent nova, que canvies de manera de ser. Correcte. Que et fan millor. Doncs esperem que l'any que ve el Pau Paterres també tingui una crisi existencial d'aquestes cap a bo. Sí. I que torni a ser el gran festival de referència a Ponent que era. I a sobre serà el 25è Pau Paterres. Batalles quotidianes. I ja deixem una mica més de banda el Pau Paterres, dels grans moments que ens ha donat aquest any, perquè a l'Urgell últimament no són tot alegries i rialles. No, hi ha moltes retencions, sembla, actualment a l'Urgell. Doncs, si no ho sabíeu, últimament l'Urgell s'ha convertit en un camp de golf. Ai! Es veu que hi ha forats a tot arreu de la comarca. Sí. No han sortit per casualitat, sinó és que tenim una enorme plaga de conills. Ostres, tu, Déu-n'hi-do. Ara entenem això de les tractorades dels pagesos. Exactament, tots els pagesos de l'Urgell, o almenys una gran part d'ells, s'han ajuntat de les darreres 2 setmanes per fer una tractorada en mode de protesta pels carrers principals de Tàrrega. I fins i tot han aconseguit doncs, rebre a diferents persones de la Generalitat, entre, per exemple, elles Bernat Soler, i han aconseguit doncs, algunes mesures, no?, per intentar reduir aquesta plaga de conills, que es veu que la recomanació és que n'hi hagi 50 per quilòmetre quadrat i ens en trobem 15.000 per quilòmetre quadrat, que és unes xifres que, bueno, tu les pots qualificar, no sé. No, molt descabellades. No sé, si sou de Tàrrega, proveu una nit així. Diu, hòstia, avui a la nit no sé què fer, m'avorreixo. Agafeu el cotxe o agafeu la bici o aneu caminant i agafeu una llanterna i aneu pel caminet des de Tàrrega fins a Altet. I aneu fent recompte de veure no quants conills xafeu, sinó quan us en trobeu. És bestial. Sí. Ja sigui al costat de les carreteres com a l'interior dels camps, està plagadíssim. I Total. llavors, doncs, evidentment, això ha generat la indignació per part dels pagesos, que veuen com tota la collita de l'any se'ls hi manorris,
Sí, sí. I aquestes protestes sembla que han funcionat, que la negociació amb l'Ajuntament doncs, ha sigut una estira i arronsa. Sí, estira i arronsa, però al final es veu que ho han aconseguit. Després també els hi han dit que aquestes mesures que volen posar per intentar parar aquesta gran plaga és amb un gas, si es deia, o amb gàbies, o no sé què, però que només es poden posar, es veu, en camps de golf o en una altra superfície que ara no recordo exactament quina em van comentar, però una d'elles és camp de golf i l'altra potser és camp de blat o alguna així. Sí. Mira, com a expert conilla, això t'ho deixo dir tu, perquè jo no en tinc absolutament ni idea, però perquè us en feu una idea, hi ha igual de conills a l'Urgell que d'habitants a Tàrrega. Totalment. O sigui, si ens fiquéssim amb un descampat bestial cara a cara, cada habitant de Tàrrega s'hauria d'enfrontar amb un conill. Amb un conill. Si els volguéssim això erradicar de manera radical completament. Ojo el dato, Ojo el dato. No, la veritat és que les xifres són, són per fer-hi alguna cosa, i sempre estaria bé que els com es diu, aquestes persones de l'Ajuntament o les que se'n donin compte dels problemes que hi ha i que no es deixi tant de banda els pagesos, no? Exactament. Des d'aquí mostrar el nostre recolzament als pagesos. Sabem que és un moment complicat, però per això confiem en que aquesta plaga de conills es pugui solucionar el més aviat possible, perquè és un problema dels grossos. Correcte. Doncs anem arribant a la part final d'aquest programa d'anar per casa. Nosaltres volíem complir la nostra paraula de que faríem un darrer capítol abans de tancar la temporada. I això ha sigut. No crec que pugui haver-hi cap queixa aquí. Disculpeu-nos si no ha sigut el més brillant, però sí que el més sincer per part nostra. Sí. I ara, a partir d'aquí, us deixem amb una sèrie d'episodis, de seccions que ens han quedat a la recàmera durant aquesta temporada. N'hi ha que són molt bons. Correcte. Però el cert és que algun dia de gravacions hem tingut problemes amb poder emetre el capítol i, per tant, no volíem que aquestes quedessin en l'oblit, així que us deixem per totes vosaltres. Tens alguna darrera cosa a dir, Cesc? Només volem donar-vos les gràcies perquè acabem així finalitzem la segona temporada del Pati Podcast. Nosaltres estem molt contents, dir-vos que ens sap molt greu no haver pogut penjar capítols més regularment, que tot és qüestió de shows, de feina, d'altres compromisos que tothom o tots tenim, i res, ara us deixarem amb una seccioneta de l'Adrià. I això, moltes gràcies per fer-nos companyia durant tot l'any. Això seguirà, això no s'atura. Volem seguir sent un motor per al canvi de Tàrrega, per les noves generacions. Passeu un molt bon estiu, salut! I força al Corneut. Us deixem amb la secció de l'Adrià i amb l'entrevista que ens va realitzar Radio Tàrrega el passat dilluns. I'm a scat man. Que això no sona. Què és això? Secció nova. Hòstia! Soc aquí! Bon dia! No res, començo ràpid. M'heu de dir si sí o si no, si esteu d'acord amb mi. D'acord? Us llegeixo unes frases. Poesia és fàcil de fer si l'enterres i la troben d'aquí 100 anys, 50 o 20. Sí o no? 3, 2, 1... Sí! Molt bé, seguim. No regalis una rosa i planta un roser que el cuidareu i regareu amb amor. Sí o no? 3, 2, 1... No! Perfecte. Seguim. Fer un hort costa molt. I recordem que fa un any el vam començar i que va ser bonic. Sí o no? 3, 2, 1... No! Sí! Ho deixem a l'aire. Apreciem poc el sol quan el tenim, però menys la pluja. 3, 2, 1... Sí! Vale? I última, que és la que m'agrada més a mi, segur que l'Everest no és la muntanya amb les millors vistes del món. 3, 2, 1... Sí! Perfecte! Aquí estem per apreciar la literatura
si catalano o escrits per catalanes o catalans, ja que tocarem els grups de música catalans o catalanes o nombrarem alguns de valencians o valencians. Oh, D'acord? Països ens agrada, ens agrada. Primer de tot, aquí estem per ja començar a pegar-nos entre nosaltres, ja que us ficaré 4 opcions sobre un fragment d'una cançó. D'acord? D'acord. I haureu de dir quin grup la cante o quina persona la cante. D'acord? Fem un exemple. És que ara qui la cante, jo us diré Michael Jackson, roba estesa, etc. i haureu de dir quina és. D'acord? Fàcil de fer. Estupendo. Som-hi, va. Si ens esteu escoltant, que sapigueu que també podeu participar perquè sé que l'encertareu. D'acord? Comencem. Llegiré, d'acord? No està entonat. Vale? Començo. Les golfes de casa l'avi un dia em van regalar records i pols en una caixa i els millors hits de l'esca. La primera i segona onada impregnava aquells vinils. Avui l'agulla segueix el solc, recordant-me el teu camí. Us dic les opcions. Comandants de Tros, és un grup de la Fuliola. Obeses, Targaryens o Doctor Prats. Resposta individual, entenc. Sí. Jo aposto per Targaryen. Jo també. Targaryens? Jo també amb els Targaryens. Per 3. Sí? I jo jugaré amb comandants de tros. Comandants de Tros. Vale, doncs molt bé, ja que la resposta és els Targaryens. Però en aquest fragment hi ha una curiositat que està... És a dir, de les 4 opcions hi ha 2 grups que les canten. O pot ser Targaryens i Comandants de Tros, Targaryens i Obesos, Targaryens i Doctor Prats. Qui són? Hòstia. Jo torno a tirar per comandants de tros. Vale. Jo obeses. Obeses? Doctor Prats. Jo obeses, també. Sí? Doncs aquí estem per dir-vos que Doctor Prats és el... Clar, Els que reien, Sí. I si busqueu al YouTube, si teniu curiositat, Targaryens i Doctor Prats tenen una cançó junts i té menys de 700 visualitzacions. Que fort! En Sí. sèrio? Sí, va, en sèrio, i seguim perquè estem aquí. Sí, a mi em va xocar molt, però és bonic saber-ho, però que ho sapigueu. També ho he de dir perquè Doctor Prats ha vingut 40.000 cops a Targa. D'acord? Seguim. El següent fragment d'una cançó. Mira com passa la pena sobre la pena. Som la vida d'una altra, som la última i la primera. La calavera. D'aquesta puta esfera. Som el fum, som la fam, som el plàstic, la compta enrere. O roba estesa, o pirats són sistema, Neptú o Atupa. Hòstia. No ho sé. Comença per aquí ara? Sí. Jo dic pirats. Jo també. Jo tupa. Jo diria anar a dir pirats, també. Sí? Doncs la resposta és d'un cantant lleidatà que es diu Neptú, d'acord? Es diu Neptú, que és el cantant de covers, d'acord? Que canta les cançons de Fins al final, Salada i Tropical, i que ara fa cançons pròpies i estaria molt bé que l'escoltéssiu. Molt bé. Ens l'apuntem. Ara he de dir, passat això, aquest tràmit tan difícil, que les cançons, els fragments, van de més dificultat a menys dificultat. Menos mal. Vale, comencem. He dit que són grups catalans, sí, però ara és una cançó escrita en castellà. Què en penseu primer de tot dels grups catalans que escriuen en castellà? Foc. Perdó. Una mica els dinerons, podríem dir, la fama, però bueno. No, però sí. Clar, mai saps si ho fan per necessitat, Perquè mira, sortit així... Ara, bueno, hi ha cançons bones de grups catalans en castellà que... Bueno, clar, jo entenc que gent que no acaba de despuntar es pugui canviar, potser en algun pas, però gent que ja destaca en català, que es canvia el castellà... Això sí que fa mal. Vale. Doncs dic el fragment. Moldea el mundo en tu imaginación, que se iluminen los senderos prohibidos. Nunca tengas miedo en escuchar tu voz, que no te quiten las ganas de ser viento. Itaca Van, Charango, Jarabe de Palo o La Raíz. Jo crec que és Itaca, van. El segon que has dit? Charango. Charango. Crec que és Charango, però és que sí, jo sé també la dic cançó Charango. però no recordo el grup.
Jo crec que és Itaca, no sé per què. Jo dic Charango Bitaca. Vale, la resposta és la cançó de La Vuelta al Mundo de Charango. D'acord? Charango, que és un grup català de Barcelona majoritàriament, que ha fet moltes cançons en castellà i llegides sense cantar-les semblen, no us falta dir un comentari. S'han retirat 25 vegades. Bueno, seguim. Segon fragment. Som una fatal combinació de partícules, el paradigma de la casualitat. Som un error d'essència matemàtica. Espencat, Els Amics de les Arts, Smoking Souls o Coers? Els amics. Els Amics. Espencat. Smoking Souls. Smoking Souls. Espencat. Espencat, doncs Eloi has dit Els Amics. Bon amic meu, són Els Amics. L'Eloi l'estan adivinant bastant. És la cançó de El meu cos, que és la cançó, és la part final. Escolteu-les perquè són molt bones. Ara ja anem cap a una mica més fàcil, d'acord? Digue'm si vas trobar la teva sort, digue'm que et vas guardar tots els records, no t'aturis quan no puguis més, no et rendeixis quan no puguis més. Sí. Fa falta que us digues... Doctor Prat. Vale. Ara, per últim, i més fàcil hauria de ser, començo a dir el millor fragment possible que hagués pogut dir avui, d'acord? Oi. Tot va començar cap allí finals d'agost. Ja se'ns esfumaven les vacances i el nostre amor. Tu i jo tot ple de flors i el sol a dalt com escalfa. Vam ser allà fins que se'ns va fer fosc. Dic les opcions. Digues, que ens enamorarem, Adrià. Els Catarres, Her Majesty, Tarannà o Cantem i això. Her Majesty! Her Majesty. Ara. És Her Majesty, Quim? Jo no ho hagués sabut, però dic que sí. És Her Majesty, que us sapigueu, una cançó amb un bon disc que tenen a Spotify i a YouTube, i aquí vinc a acabar la meva secció per potenciar els grups targarins de la província de Lleida perquè són la millor música de tot Catalunya. Moltes gràcies. Doncs sí, senyores i senyors, no us preocupeu més perquè ja hem arribat, ja som aquí, ja ha sonat el timbre i avui a Ràdio Tàrrega ens colem a la Cova de les Veritats, el lloc de la confiança i del culte. El pati amb Cesc Sarri, Quim Gasó. No sé si ho he fet gaire bé, això, No, bé. Molt bé. M'agrada. Sí. Aficionada, us he intentat copiar, però... Com nosaltres, també, Sí, nosaltres també intentem copiar Ràdio Tàrrega una miqueta, com podem. Cesc Sarri, Quim Gasó, targarins, estudiants de periodisme i les dos cotorres de confiança del Això Pati mateix. Podcast. Molt bon dia, benvinguts. Bon dia. Com esteu? Estupendos, ara que estem aquí a Ràdio Tàrrega, amb l'airet, amb uns micròfons que sonen estupendíssimament. Sí, això és la gran diferència, de veritat, Que allò que no La et sature, qualitat. no sature, que et pots sentir a tu mateix una mica, hosti, que sents la música, que no la sentim quan gravem, bueno, és un canvi... Sí, suposo que en parlarem més endavant, però Sí. el nostre estudi de gravació és una mica precari. Això mateix, ara ens ho explicareu, però avui és un gran dia. Avui és el gran dia perquè fem aquest agermanament entre el Pati Podcast i Ràdio Tàrrega. Formalitzem una mica la nostra amistat, perquè jo ahir m'escoltava els vostres podcasts i una mica sí que heu parlat de nosaltres, I tant, Sí, sí. ja tocava aquest agermanament, no? El portàvem perseguint durant molt temps. És veritat que hem tingut una relació una mica d'amor-odi amb Ràdio Tàrrega. Hi ha hagut reunions Sí, també, estira i arronsa, i al final sembla que sí, que hem confluït. Està molt bé. s'ha confluït una miqueta. Sí, més endavant, però anem una mica a l'inici de tot plegat. El Pati Podcast, com neix? Bé, neix d'una inquietud de nosaltres dos, de la voluntat d'aprendre, com has dit, tots dos estudiem periodisme, i vulguis o no, sempre notes que a la carrera et falten espais doncs, de creativitat, de llibertat, d'expressar-te una mica a la teva pròpia manera, i això ens vam trobar, ens coneixem tota la vida, el Cesc i jo, i vam dir, fem alguna cosa per poder seguir practicant, perquè si esperem que ens ho facin a nosaltres, doncs aquest moment em sembla que no arribarà. Vam dir, aquí s'ha de fer alguna cosa. A Tàrrega falta una miqueta, Sí. diem, va, hosti,
posem-nos les mans a l'obra, em vam agafar, recordo que jo estava en una classe virtual d'aquelles de confinament, buscant per Amazon, vam trobar uns cascos que anaven amb micro, que al final han sigut un desastre, però els vam trobar, vam dir, va, fem un podcast que se'ns doni bé, va, doncs als esports. I havia de ser un podcast d'esports, és a dir, de futbol, bàsicament. Sí. Bàsicament. Llavors, en aquells primers moments, vam gravar tot, bueno, com vam poder, amb molts problemes tècnics, que estàvem hores. Hores per gravar un capítol de mitja hora, perquè, clar, no sabíem com funcionava. Correcte. Era super autodidacta tot. I res, llavors primer ho passàvem només als amics. No ens vam atrevir primer de penjar els primers capítols allà, ja, i els amics ens donaven les crítiques, van ser bastant crítics. Sí, i els agraïm, de fet, perquè ens han dit, bueno, doncs milloreu això, retoqueu això altre. I un dia vam ficar una secció sobre Targa. Ens venia de gust parlar sobre coses que passaven i van dir, hosti, doncs això ens ha agradat molt. Creiem que pot tirar per aquí. És que van dir, és que els esports, bueno, un dia estan bé, però Sí. vull dir, no us escoltarem cada dia. I van dir, això de Targa, estaria bé, perquè no surt enlloc més. Vull Clar. dir, si en els esports ens ho podem escoltar, doncs, que sé, a qualsevol lloc. Vull Sí, dir. qualsevol mitjà, hi ha molts podcasts d'esport, però allà vam veure que era un nínxol, que no estava cobert, que a Targa hi havia aquesta vacant, diguem, Sí. i vam dir, home, doncs, provem-ho. Igual famosos no, però coneguts sí que ho sou, no? Perquè ja us han fitxat diverses vegades, us hem vist al Carnaval, us hem vist també a la Calçotada del Cau, al vermut de la Festa Major, també aquesta setmana passada al Sardines i Marinada. Com va anar, per cert, com va anar? Home, va Bé, ser una jo bona ho valoro exper- positivament. Sí. Va ser una bona experiència. Al final, nosaltres anem allà de presentadors del Sardines i Marinada i del Pau Paterres i vam passar una bona estona amb la gent mentre sopaven, vam fer un show de presentació, d'inici del festival i res, vam donar 4 pinzellades del que podia passar, així una mica de salero i tal. Perquè, clar, és diferent quan ho graveu vosaltres, no? En el vostre espai, en el vostre... Com ens explicàveu que ho fèieu, quan... Ara que ho heu de fer una mica més aquesta posada en escena, no? Totalment, Canvia la cosa. totalment. Com ha anat aquesta experiència ja més de posada en escena en públic que us està mirant mentre ho feu? Clar, el fals directe i tancats en una sala et dona l'opció de que si t'equivoques ningú ho veu, només els que som allà es torna a fer, tot i que no és el més habitual, i ja està. Però clar, en viu i en directe tens el component de la gent, tens el component de que és una sola vegada i aquella és la bona. I també, a part que és un àmbit que, no sé tu, Cesc, però jo no m'hi esperava veure a mi mai. Jo damunt d'un escenari no m'he sentit mai còmode. I de veritat, els primers dies se'm feia superestrany sortir, veure tanta gent davant nostre, i ara si m'equivoco què, i ara si no sé què. Però bueno, a poc vas perdent aquest pànic. Bé, hosti, hem tingut bones experiències al final de l'escenari. A Carnaval ens ho vam passar superbé, que ha sigut potser el millor show que hem fet, però també per al moment, per com s'havia enfocat, vull dir que era gent que ens venia a escoltar. Les altres coses que hem anat fent era més de vermuts, més de sopars, no? Que vull dir, potser tothom no ens està escoltant, hi ha més gent sopant o fent el beuret o xerrant amb els amics, que és lo normal i lo que es ve a fer amb un vermut. Llavors vam decidir també, per exemple, en aquestes propostes que ens sortien, fer així una mica més musical i incloure temes com he dit, musicals i deixar que la gent estigui pendent de les seves converses i no tant de nosaltres. Llavors vam decidir com passar més a un segon pla i que la gent estigués més còmoda. I, per exemple, amb això del Carnestoltes, nosaltres vam trencar una mica les barreres del podcast. Vull dir, no era nosaltres sentats en una taula, amb un micro, sinó que vam passar a un format molt més teatralitzat, molt més de show, amb música, que també ens obligava a sortir nosaltres de la nostra zona de confort, que nosaltres amb un micro i tal crec que ens defensem bé, però, clar, el moment que has d'actuar, que t'has de moure... Sí, és així. Però penso que ha estat un gran aprenentatge per nosaltres i una experiència superpositiva. I també dir que estem molt agraïts a totes les entitats targarines que han contactat amb nosaltres i que han pensat amb el Pati Podcast, que, hosti, això és una altaveu molt important per nosaltres i estem molt agraïts, com diem. Ells saben que no estem lligats enlloc, llavors a vegades quan et contacten i et diuen que
que això també paga una part Ajuntament, Sí, o que sí. això també no sé què. Nosaltres ja ho sabem, no ens passarem amb ningú, però no ens talleu les ales perquè precisament és la gràcia que tenim. Correcte. Hem rebut trucadetes, hem rebut trucadetes. N'heu fet moltes de coses durant tot aquest temps que porteu amb el Pati Podcast, però parlem ara de futur. Quim i Cesc, què teniu pensat, què teniu preparat de cara al futur? Ostres, de cara al futur tenim bastantes propostes pel nostre públic. En primer lloc farem, també segurament incorporarem gent nova a la plantilla del Pati Podcast. Creiem que hi ha gent des de fora que està molt il·lusionada, que té moltes ganes i és el que necessitem. Nosaltres realment mai anem a buscar els millors comunicadors o els que es defensi millor davant d'un micro, sinó que busquem gent il·lusionada, gent que s'ho senti seu i realment anem a buscar això. I després també com a novetat que volem aconseguir, ara ens hem de plantar un dia a l'Ajuntament, és aconseguir els bucs de gravació de l'Espai Mercat, que segons ens han dit doncs, no els utilitza ningú, llavors ho voldríem fer servir nosaltres i poder fer un salt de qualitat, no? Sí, s'ha plantejat també el tema d'incorporar possiblement vídeo, que sigui amb una sola càmera, però com que ara TikTok, per exemple, tira molt, o bueno, Instagram, la part aquella dels Reels també, doncs fer petits talls i penjar-los, no sé, és una opció que hem d'explorar. Sí, llavors segurament d'aquí un temps, amb l'ajuda del nostre dissenyador gràfic i mànager, traurem unes samarretes del Pati Podcast, que esperem que sigui un bon producte, però serà de cara ja això a la primavera. És un projecte que tenim des de fa anys i que creiem que a la primavera o així sortiran. Més a llarg termini, sobretot pel que explicàvem abans, de que nosaltres puguem no guanyar alguna cosa, sinó cobrir totes les despeses que tenim. I més que res, així com per tancar una mica, ha estat com aquest bloc de 3 temporades en la qual incloem la següent. La primera va ser la de una mica anar a mirar a veure cap on podíem direccionar-ho, cap on podíem sortir. El segon ha estat el de creixement, jo crec, de també passar una mica al directe. I sí, correcte. I ara el tercer volem ja establir-nos, fer-ho més regular, fer-ho bé. Anar a fer les coses, sí, amb una mica de professionalitat i això, i després també cal dir de les reunionetes que hem tingut amb Radio Tàrrega, que, bueno... A veure què dius. Bueno, no han arribat a bon port, però estem molt agraïts a l'entitat targarina, sobretot per l'oportunitat que ens estan donant ara també a l'estiu de poder treballar aquí a Radio Tàrrega, que per nosaltres està sent un aprenentatge, no, la veritat. Ara en parlarem també d'això. Escolta'm una cosa, la gent que, mira, si hi ha algú, no ho sé, si hi ha algú que no va vindre el Carnaval, no va vindre els Sardines, no ha vingut enlloc perquè és una persona que no ha volgut venir enlloc i encara no us coneix, on us pot trobar? Mira, tenim la nostra xarxa social, és Instagram, creiem que és la que tira més sobretot pel nostre target, que ho ha explicat abans el Cesc, que seria la gent més jove, @elpatipodcast, i també ens pot trobar tant a Spotify com a YouTube, als nostres capítols. A YouTube potser en falta algun, perquè sí que és veritat que lo dels drets d'autor ens ho passem una mica. Sí, amb això dels drets d'autor tenim bastants problemes, però normalment és YouTube i Spotify on poden trobar els nostres capítols. Doncs ara sí ha arribat el moment, Ho hem dit, hem formalitzat aquest agermanament entre el Pati Podcast i Radio Tàrrega i els hem fitxat. Hem fitxat el Cesc, hem fitxat el Quim, que aquest estiu, a banda d'aquests projectes que tenen a nivell personal que ara ens explicaven, doncs formaran part del programa Obert per Vacances de La Xarxa, que és un magazín que s'emet a nivell de Catalunya, amb la participació de més d'una 50 d'emissores locals, i ells dos doncs, seran qui s'encarregaran de la part targarina, no? Suposo que deixareu el llistó alt. Sí. Molt agraïts a Radio Tàrrega, molt agraïts a la directora, a la Gemma Peris i a tot l'equip, sobretot doncs, a l'Aleix, a la Vanessa i també a tu, Gemma, per haver-nos rebut tan bé. Quina ensabonada els estàs fotent? Bueno, s'ha de fer una mica d'ensabonada per a veure si podem portar el Pati Podcast l'any que ve. I res, molt contents. També estem fent cosetes per la pròxima temporada de Radio Tàrrega, i a veure si també podem fer algunes cosetes durant l'any, no? Sí, que al cap i a la fi nosaltres hem fet molt entreteniment, tot i que jo, tu no sé, però jo no m'espera acabar-ho fent. De fet, a mi em tira molt més el que seria el periodisme tradicional que no pas al món de l'entreteniment, però creiem que podem aportar un toc diferent potser al que hi ha fins aleshores.
No sé si ens podeu avançar una mica què és el que esteu preparant, tant pel programa de l'estiu com per ja la temporada que ve de Radio Tàrrega. No sé, alguna idea, algo que esteu començant a fer? Sí, des de que hem començat a treballar aquí a Radio Tàrrega estem preparant unes capsuletes que s'emetran al directe matinal de Boca en Boca. És Hola Boomer, una que és per explicar a la gent gran una mica quin és el llenguatge o una mica les coses... Ui, això de la gent gran. Sí. Ui. Una mica és a dir, explicar una mica què fan els joves, no?, a la gent gran, no?, una mica. És com un diccionari, jove... Bueno, millennial o generació Z boomer, diguem. Sí. I el que fem és això, explicar moltes paraules que venen de l'anglès o que probablement la gent no acaba d'entendre, doncs ben bé en quin context les fan servir els joves. I després també estem fent una altra càpsula que és el Manual del Targarí, on explicarem tot d'històries imprescindibles que tot targarí ha de conèixer, més centrats en l'àmbit històric, en aquest cas. I totes dues càpsules són més formals, ¿vale? És una mica un context així més formalet, evidentment amb una mica d'humor, però no és el que poden trobar al podcast. Sí? I després, doncs, durant l'any s'haurà d'acabar de parlar, però hi ha una sèrie de propostes sobre la taula que veiem que ens il·lusionen bastant. Sí. A veure si podem seguir durant l'any amb això que estem fent ara d'estiu. El Cesc Sarri i el Quim Gasó del Pati Podcast i de moltes coses més. Us anirem escoltant durant l'estiu, us anirem seguint la pista. No sé si vosaltres voleu fer algun comiat amb aquesta cançó, que és la vostra ja. Vinga, és acomiadeu-vos vosaltres. No res, dir que hem passat una gran entrevista aquí amb la Gemma Carceller, acaba així el directe de Boca en Boca d'avui dilluns, i doncs res, Quim, alguna coseta més? Res més, ens veiem a les nostres xarxes, tant de bo pugueu escoltar molts i molts capítols més del Pati Podcast, llarga vida i salut! I força al Canut, ens veiem dilluns!